La segona edició de la nit de botigues a Torelló es convertirà aquest dissabte en una platja enmig dels carrers i places del municipi. La iniciativa comercial, organitzada per l'Ajuntament i l'Agrupació de Comerciants de Torelló, ha preparat aquesta temàtica conjuntament amb la participació de quasi 90 comerços que obriran les portes des de les 9 del vespre fins a les 12 de la nit. L'alcalde del municipi, Santi Vivet, explica que l'objectiu de l'activitat és potenciar i dinamitzar els comerços de Torelló. Pensem que és una oportunitat de cara a donar-se a conèixer i a fer una mica extensiu el producte i el seu negoci, el fet de donar-lo a conèixer. La nit comercial seguirà un recorregut al llarg del nucli antic i els assistents podran participar també en activitats lúdiques com degustacions, sortejos, tallers, exhibicions de swing i concerts enmig d'un ambient de platja. La inauguració de la iniciativa serà a les 9 del vespre i finalitzarà a la plaça Nova amb un concert de la Plana Swing Orquestra. El regidor de Comerç, Jordi Casals, destaca el treball dels comerciants per l'organització de l'eix temàtic i la preparació de les activitats. Des de la regidoria de Comerç valorem aquesta festa que és del comerç com a molt important, no només pels resultats que vam tenir l'any passat, de gran afluència de gent de Torelló, no només del poble, sinó també de l'entorn de la comarca. També va haver-hi gent que va venir de la Garrotxa i també del Ripollès, sinó també pel procés de treball que portem a terme. És a dir, el procés de construir aquesta nit de botigues també és molt interessant perquè ho fem colze a colze amb els comerciants. Ells són els que guien també com ha de ser la festa i fa que sigui eficaç també per la tasca comercial, que és el que importa. La majoria dels carrers del centre quedaran tallats al trànsit des de primera hora de la tarda per facilitar la circulació dels visitants.